el pleno d'avui és exclusivament el sorteig de membres de les taules electorals per a les eleccions del 23 de juliol. Per tant, no n'hi ha ni procés anterior, ni rogos i preguntes, ni res. Senzillament, el senyor secretari li donarà la tecla, girarà l'ordenador, li donarà la tecla perquè vegeu que n'hi ha ni trampa i al que li calgui pues l'ha tocat. Primer lloc, aprofito també per donar la benvinguda a tots els membres de la corporació, els anteriors i els nous, sigueu benvinguts. Anem a posar aquesta vegada 3 suplents en compte de 2, per si cas, perquè les fetges que poden haver algunes més excuses que el 28 de maig. ¿Ya fue el sorteo? ¿Chileno? No, antes de hacer el... No, era antes de hacer el sorteo, se apretar de cara, pero de que los veía... Si no hi ha datos que estan... Vale, pues ahora fas la lectura de lo que has llegit. Vaig a dir sobre els estipulats. La primera taula, president Alberto Fort Hernández, vocal primer Antonio Escorriguela Cuenca i vocal segon José Ángel Almagro Soriano. La taula 1B, president Ana Otília Llorens Martínez i vocals Teresa Sargués Pérez i Raúl Márquez Campillo. La taula 2A, Joan Miquel Gómez Martínez, Cruz Noemí Brito Esquea i Matilde Almudévar Fort. La taula 2B, Jordi Llàcer Folch, Carles Ortiz Reynal i Iris Pérez Cascó. La taula 3A, Raquel Chivella Ribes, Francisco Iborra Llàcer i César Arres o Arres. La 3B, Alicia Sánchez Teruel, Domingo Romaguera Gadea i Clara Sales Dalmau. Alicia Sánchez Teruel, la 3B. Així ja l'havia dit, Domingo Romaguera, així la 3B ja l'havia dit. La 4A, perdó, Aurora Sonia Fort Marí, Marcos Estelles Verdu i Andrés Asencio Romaguera. La siguiente, Beatriz Lorente Jiménez, Miguel Ángel Martínez Alemany y María José Juárez Seba. Beatriz Lorente Jiménez, perdona, María José Sánchez Iborra, Miguel Ángel Martínez Alemany, Carmen Sorina Simeón Mitrut y Miguel Ángel Sainz Saez. María Albert Martorell, Carlos Antonio López López y Cibeles Alba y Borra Álvarez.
Vale, y nos queda Javier Pellegrín Barrios. Sandra Torres Miguel Ángel Malavera Almagro y José Vicente Torrondell Llave. I els que queden són Guillermo Lapau Carbonell, Sandra Bernabéu Llobregat i Benedicta Xilet Llàcer. Ángel Alberto Iborra Mudever, María Luz Miedes Tronchoni i Rubén Martín Gómez. I l'última, Ana Isabel Talaverano Gómez, Alfonso Hilario Palomino Almagro i Sergio Teodoro Climent. Això són els titulars. Molt bé. Pues, fet el sorteig, no hi ha més que dir i donar per concluït el ple.